Aquests contes de doble d'emocions. Una vesprada, Anna, una xiqueta de la classe de 5 anys, estava junt als altres companys a la biblioteca. Va agafar el conte Blancaneus. S'havia adonat que els protagonistes no estaven. Havien desaparegut. Sorpresa! De seguida ho va dir a tot el grup. Era veritat, no hi eren. I certesa. Van buscar per tota la classe i ningú els va veure. Vam anar a la classe de 3 anys i de 4 i ningú els va veure. Així no estan, així tampoc. Tristesa. Pau va dir: podríem eixir al pati. I les trobaren baix d'un pi. Per fi els havien trobat. Alegria! Anna va preguntar per què no esteu en el conte. Blancaneus va preguntar: tots en llegiu sempre i nosaltres estem ací, volem eixir i fer com vosaltres podem. Esperança. Tots i totes van començar a riure. Pensaven que això no podia ser, però Anna de seguida va dir: anem a ajudar-los. Estareu al compte para que vos deixin. I quan vulgueu eixiu i feu com vosaltres. Solidaritat. Blancaneus i els ànecs es posaren molt contents. Farien tot el que xiquets i les xiquetes feien en l'escola. Des d'aquell dia va ser molt feliços. Estima. Xiquets i xiquetes,